Hola, bona tarda, amics del Nació Digital. M'heu demanat tres recomanacions literàries. M'agradaria fer-ne moltes més, però aquesta és la meva selecció. En dies de confinament m'ha agradat tornar a recuperar tres novel·les importants, molt denses. M'agraden els llibres llargs, m'agraden les històries amb arguments, no diré que complicats, però sí que... bé, em remeto a la prova. Cormac McCarthy, Satri, una novel·la imprescindible d'un autor nord-americà que jo crec que tard o d'hora d'acabar sent Premi Nobel per la importància de la seva trajectòria literària. És l'autor de No Country for Old Men, El no és país per vells, però en aquesta novel·la, Satri, en Cormac McCarthy demostra quin és el tipus de literatura que fa que el lector realment entri a l'ànima d'aquest personatge, que és un noi que ha abandonat la seva família, la seva dona i el seu fill, i s'ha llançat a viure una vida de pescador, una vida de vagabund, on el contacte amb la natura li fa entendre el sentit de la seva existència humana. És una novel·la fantàstica. El segon llibre recomanat per mi és 2666, d'en Roberto Bolaño, un autor absolutament fascinant, amb una novel·la també enorme, d'una importància literària molt important, tant a nivell americà com europeu. Un autor, per cert, en Roberto Bolaño, que va viure des de l'any 77, si no recordo malament, a Catalunya, ha viscut a Barcelona, a Blanes, a Barcelona i a Blanes i a altres llocs. És un autor important, i aquesta novel·la és impressionant. Són cinc llibres editats en un de sol, que és aquest 2666, en què diversos personatges van a la recerca d'un autor que els entusiasma, que és l'Archimboldi, un personatge molt curiós que acaba apareixent a la novel·la i que, per tant, amaga en el seu, aquí a la coberta es pot endevinar una mica, en tota aquesta cruesa narrativa, l'assassinat d'unes noies en una ciutat de Mèxic, que és un fet de rabiosa actualitat que en Roberto Bolaño ens va saber avançar. Una novel·la molt important que val molt, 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 molt la pena, disfrutareu com camells. Jo l'he llegit no sé quantes vegades i ja et dic, aquest confinament em serveix per fer això. Ja sé que he esgotat el temps, però no puc deixar de mencionar El Casalot, d'en Charles Dickens, traduït per Xavier Pàmies al català. Sensacional. La traducció d'en Pàmies està molt ben feta. El Casalot, Bleak House, és una de les grans obres d'en Dickens, però no és la més llegida. Tot i que tal vegada de les novel·les, de les grans novel·les d'en Dickens, i això són més de 1.000 pàgines, com les que m'agrada llegir a mi, és una novel·la on arriba a la culminació d'aquesta gran obra d'art que significa tota l'edició de les novel·les del Dickens. És una història fantàstica, molt recomanable. És una mena... Són tres quixots, aquests que he recomanat, que són gairebé impossible de sostenir, i per tant intenteu, sobretot, no quedar-vos adormits mentre esteu llegint aquests llibrots. Gràcies i feliç Sant Jordi confinats.